Tot va començar a l'Arbre Sagrat. Una història de lluita i esperança. I de terribles enemics amb qui ens hem d'enfrontar. Acabem d'emprendre el camí cap a una nova esperança, cap a un futur prometedor. En Araku ens ha portat fins a la frontera que separa aquest món de l'altre per intentar aconseguir l'últim fragment de l'esfera. Però de sobte en Shishumaru es presenta l'escena del combat. Els dos germans es tornen a trobar davant de la tomba del seu pare. Anem a la recerca de l'esfera dels quatre esperits. A l'altra banda del pou tornem al Japó de fa 500 anys. Un viatge per l'edat mitjana amb l'Inuyasha. Las llàgrimes que jo beso per tu són com una pregària, em travessen el cor, són una demostració dels meus sentiments. No et pensis que són de debilitat. Dins les teves minetes hi vaig veure un gran cel.